No deixis mai de somiar, perquè somiant és lliure l'home. No caiguis en els pitjors dels errors, el silenci. La majoria viu en un silenci espantós. No et resignis, fuig. Emeto els meus udols pels sostres d'aquest món, diu el poeta. Valora la bellesa de les coses simples. Es pot fer bellesa, es pot fer bella poesia sobre petites coses, però no podem remar en contra de nosaltres mateixos. Això transforma la vida en un infern. Gaudeix del pànic que et provoca tenir la vida per davant. Viu-la intensament, sense mediocritat. Pensa que en tu està el futur i encara la tasca amb orgull i sense por. Aprèn dels que puguin ensenyar-te. Les experiències dels que ens van precedir, dels nostres poetes morts, t'ajuden a caminar per la vida. La societat d'avui som nosaltres, els poetes vius. No permetis que la vida et passi sense vida.